Soc Ivan Caro, soc educador social, soc músic i des de fa ja molts anys intento agermanar aquestes dues disciplines per poder treballar en tallers, en cursos i amb tot allò que desenvolupem amb persones. Jo em dic Pilar Planavila, soc acordionista, soc musicoterapeuta i composo cançons infantils. I estic en diferents projectes socials on el nucli central és la música al servei de les persones. Un dels projectes que treballem amb la Pilar és el programa de Música al Claror que gestiona la Fundació Onca i és un programa on desenvolupem diferents aspectes de la persona, com pot ser la creativitat, pot ser l'expressió i com pot ser el vincle, perquè creiem que és molt important enfortir el vincle tant entre ells i entre nosaltres quan anem a fer aquestes sessions. Quin tipus d'activitats realitzem? Bàsicament en realitzem 4. La primera activitat es realitza amb instruments de percussió de tot tipus. Les persones d'aquest taller tenen instruments, nosaltres també els podem tenir o tenim els nostres instruments harmònics, de vent, la gralla i l'acordió. El més important és la interacció entre el grup i nosaltres i el que d'aquí es desenvolupa. Un altre tipus d'activitat és l'activitat relacionada amb la veu, amb cantar. Un altre és el moviment, molt important, el cos, despertar el cos. I l'última també serien les activitats de conversa o l'activitat d'expressió, com ha dit abans l'Ivan, on aquestes persones i nosaltres podem interactuar. Ja no amb música, sinó explicant què ha passat aquella setmana o explicant una anècdota o a través de les activitats que proposem. Doncs la música és important, no importantíssima, amb tota la feina que desenvolupem amb la Pilar al Claror, perquè desenvolupem diferents beneficis. Sí. Un dels 4 beneficis més importants és a nivell físic. Per què? Perquè a través de la música ens movem i a través de la música ens expressem. Això afecta tot el cos i també millora la motricitat de diferents parts. La cognitiva, ja que mitjançant les activitats que fem, el que fem és la connexió neuronal que el que permet és desenvolupar o estimular diferents maneres de després poder fer el nostre dia a dia. Sí, també a nivell emocional, expressar-se, reconèixer quina emoció tens o quin sentiment pots tenir, com estàs, bàsicament, també és molt important. I l'última, no seria la més important, però bastant, és la social. Gràcies a la música el que fem és enfortir, com ja hem dit, el vincle o expressar-nos, i això fa que a nivell social i més un grup com és el del Claror fa que encara sigui més important la música i desenvolupar aquest aspecte. Nosaltres estem molt contents de poder participar en aquest programa. Com a duet ja fa 2 anys que hi treballem, li posem moltíssimes ganes, però també creiem molt important la feina que fan els educadors i la direcció del centre perquè això es pugui ser un equip i es pugui dur a terme amb totes les garanties i amb tota l'energia que es necessita per fer aquests tipus de tallers. És a dir, que moltes gràcies també al taller Claror per poder fer-ho possible. Moltes gràcies.